La festa de la primavera valenciana. Primavera valenciana. Ara vosaltres. Primavera valenciana. Un altre més. Primavera valenciana. Molt bé, molt bé, molt bé. Quina entrega, quin públic més meravellós. Ha passat un any des que els llibres derrotaren les porres i l'esperit de la primavera valenciana segueix viu i llampant. Fa un any dels primers talls de circulació reivindicatius que els alumnes de Lluís Vives de València iniciaren com a protesta a les retallades en l'educació pública. La resposta policial va ser desmesurada, brutal, i va continuar amb càrregues, detencions i colps contra uns manifestants no violents ni tampoc preparats per a la violència. I tenim uns joves que han demostrat que la por els empenta i que la dignitat la porten com a bandera. Ells ens demostren que la unió és la nostra força i la raó i la paraula les nostres úniques armes. Gràcies! Gràcies a les vora 2.000 persones que esteu omplint aquesta nit el Palau de Congressos de València i que heu participat activament en la plataforma Verkami. Si no deixes que el teu veí caiga, no cauràs tu tampoc. Això es diu la resiliència, l'única manera d'estar forts com a col·lectiu davant les adversitats. Aquest migdia, professors, estudiants, pares, mares, advocats han abraçat tots junts en un acte simbòlic l'edifici de l'institut. I ara estaria molt bé que farem el mateix, abraçar-los per dir-los que no estan sols, amb una altra càlida abraçada que demostra la nostra estima cap a l'educació pública. I com ho fem? Amb un aplaudiment.